A veure, la metodologia bàsica és la pregunta. És conversa? És la conversa. O sigui, si em dius l'essència, el que és el coaching en pur, és la conversa. És un tipus de conversa transformadora. És un tipus de conversa que el que afavoreix és que la persona obtingui les seves pròpies respostes. I el gran, diguéssim, doncs, la qualitat bona del coach és aquell que sap formular bones preguntes, que permetin al seu client trobar respostes que no s'hagi plantejat abans. Doncs el coaching és una tecnologia d'èxit, que dit així pot sonar una mica presumptuós, però és realment molt antic perquè això ho va inventar Sòcrates. Sòcrates el que feia era treure el millor dels seus alumnes fent-li preguntes, és a dir, ell sabia que les persones tenen un gran potencial de canvi, de millora, i l'únic que feia Sòcrates era anar tibant i anar traient i fent créixer la persona que tenia davant. I com ho feia això? Ho feia amb preguntes.